sí, per començar, gaudirem d'una dansa tribal del grup de Peníscola Les Mènades d'Irta. Aquesta dansa improvisada, que es comuniquen a través del llenguatge corporal, treballa la consciència del cos de la dona. Aquí totes són seguidores i és un símbol de sororitat i empoderament femení. Així que vull molt de soroll per a totes elles. Vols venir a la meua barca? Hi ha violetes a vestir. Anirem lluny sense recansar d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recansar i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços i serem quatre, serem cinc, i els nostres ulls estels esparsos oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Ara s'escamparà la vida com una dansa vegetal dins la pell de l'una salada. Serem 500, serem 1000, perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit, perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit.
amarte.